RDP, el resum d'en Puyol. El Barça es va enfrontar a l'Almeria al mític Juegos Mediterráneos. Quants partits mítics s'han jugat en aquest camp, Ricard Torquemada? Zero. Gràcies, Torquemada. El Barça va poder avançar-se en aquesta centrada de Dani Alves a Claudio Bravo. Munir Rakitic. És el que he dit. Però l'esperit de Farres va aparèixer per evitar que Messi superés el seu rècord. Llavors va arribar el gol de l'Almeria. La passada en profunditat. El refri diu que no hi ha orsai. El jugador ignora els límits de velocitat i marca. Aquí veiem Suárez fent un pica-pica abans de sortir a berenar-se a l'Almeria. Suárez remata, però l'esperit de Sarra desvia la pilota al travesser pensant-se que és Messi. Indignat, un professional confonent jugadors. I gol, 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 Neymar, gol, Neymar, gol, Neymar, gol. Un gol desinvolt, Matusser, Llèpol, estilagarçat o un altre adjectiu que ara no em ve al cap. Amb l'empat a un, Sarra no va fallar i va enviar al travesser un altre cop de cap de Messi. Però Luis Suárez no es rendia i va donar la volta al partit amb aquesta assistència que resol a la perfecció un rejuvenit Sergi Barjuan. Finalment, 1-2 fora de casa i els jugadors es donen les mans felicitant-se per la narració del partit que acabo de fer. De res, nois, de res, vosaltres també sou el català de l'any.